L'escola és un bon lloc per pensar, imaginar i aprendre. Al Col·legi de l'Assumpció de la Vall d'Uixó, els alumnes de tercer de primària han començat un projecte molt interessant. El projecte està emmarcat en un projecte a nivell mundial i nosaltres participarem a nivell nacional que se diu Design for Change. Este projecte consisteix en que els xiquets poden aconseguir coses. Aleshores, ells tenen que fer alguna cosa, el projecte estudien alguna cosa en la que ells poden fer un efecte amb un impacte un poc social, un impacte de que el conscienciar a la gent. Els xiquets van escriure les seues inquietuds en papers de colors, una pluja d'idees on cadascú va descriure les seues emocions per poder donar vida a aquesta iniciativa. Després les van agrupar per famílies i així van triar entre tots el tema final del projecte. Entre tota la classe hem votat l'alimentació. De què anem a fer el projecte? De l'alimentació! L'oli de palma és l'objectiu del programa. Els més menuts saben que estudis recents diuen que aquest ingredient pot estar darrere de moltes malalties. Nosaltres hem estudiat els aliments saludables, com les fruites i les verdures. També hem estudiat els aliments no saludables i llegim les etiquetes. Vam parlar en un científic i va dir que evitem l'oli de palma. Hem fet este mural per a explicar-lo a la gent. Ara anirem al carrer per a informar a la gent del voltant el que és saludable i el que no és saludable, per a que s'enteren de què estem treballant, quin és el nostre projecte. Els alumnes reparteixen papers i fan enquestes pel carrer. Així consciencien a la societat dels aliments que són saludables i els que no són tant. ¿Sabe que unos investigadores españoles han descubierto que el aceite de palma es cancerígeno? No lo sabía. ¿Tienen en casa alimentos que contengan aceite de palma o grasas hidrogenadas? Nunca. Treballar en projectes és una bona eina per a que els alumnes desenvolupen les seues inquietuds i participen activament en la seva educació.